un any més a la nostra gala de curtmetratges. Avui celebrem la 9a gala major i la 8a gala infantil, encara que en un entorn un poc diferent, com podeu comprovar. Agraïm la vostra participació i compromís amb el concurs, a pesar que la situació actual no ha afavorit el desenvolupament del mateix ni l'enregistrament dels curts. Heu posat tota la vostra dedicació per a fer possible un any més aquest concurs, que existeix gràcies a vosaltres. Animem a les falles que s'han quedat a les portes i no han pogut presentar els curtmetratges, perquè participen en la següent edició. Enguany es toca una gala virtual conjunta, en la qual la finalitat benèfica no és una altra que mantindre viva la flama de les falles, així com la de tots els negocis que giren entorn a la nostra festa, que no són pocs. Per això, vos demanem que no insistiu i que lluiteu, com heu fet fins ara, per mantindre vives les nostres tradicions, ja que formen part de la nostra identitat com a poble. En aquesta ocasió, mostrarem de manera intercalada els curtmetratges infantils i els majors, així que teniu que veure tota la gala perquè no sabeu en quin ordre apareixeran. Com sé que teniu ganes de veure els curts participants, sense més dilació, passarem a veure'ls. El nostre primer curt ho presenta la Falla Sedaví. En el seu curt major, les falles tornaran ens parlen de tot el que hem hagut de deixar de costat momentàniament. Aquesta pausa és temporal, perquè les nostres festes podran amb tot. Tinc el cap ple de grans moments passats, d'alegries en el nostre casal durant tot un any. Records que ens trasladen a la nostra setmana fallera, a la nostra festa. Aquests sentiments han de ser la metxa que encenga la pólvora en el nostre interior, per a viure aquesta festa que portem tots un any esperant. Qui ens anava a dir a nosaltres que aplegaria un dia en el que ens prohibirien els abraços, els besos, agafar-nos de les mans, juntar-nos. Hem hagut d'acostumar-nos a portar la boca tapada tot el dia. Ens hem vist obligats a tancar-nos en casa, a llevar les carpes dels nostres carrers, a desplantar els monuments que ja estaven plantats, a guardar els vestits que alguns no van arribar a estrenar, a retomar als calaixos aquests blusons que dies abans els havien ficat per anar a la crida. Estan quasi tot jo preparat. Deixàrem els carrers buits, tancant tendes, escoles, tallers, els nostres casals. La vida es va parar. I la nostàlgia i la foscor va inundar els nostres cors. Però a poc, tot tornarà a rodar. Els artistes tornaran a treballar. Sense saber quan les seues obres tornaran als carrers, però tornaran. Els indumentaristes donaran noves puntades sense saber ni quan ni qui lluirà aquests vestits. Però es lluiran. La música que ara només s'escolta en teatres i auditoris tornarà als carrers. Tot tornarà. I encara que ara enyorem les despertaes, les mascletaes, la nit del foc, que no deixem de ressonar en els nostres cors. Encara que la nostra verge dels desemparats no passejarà per els nostres carrers.
ni es esperarà en la plaça de l'església per a rebre les nostres flors, acompanyades de les nostres plegàries i de l'agraïment faller. I encara que el nostre cel estiga fosc, sempre n'hi haurà una carcassa que l'il·lumine d'esperança i il·lusió. Encara que enguany, una vegada més, no tindrem falles. Però som gent de bé, i tots junts aconseguirem que tot això passe. I tornarem més forts, amb més ganes que mai. Serà fins 2 anys, però tornarem. Aquest 2021 seran diferents, difícils, tristes. Però, per tot això, els valencians hem de demostrar que les nostres falles estan vives, ara més que mai. Viscam als carrers, a les nostres places el 9 de març. Plenem els nostres balcons de senyeres i de música. Lluïm els nostres bussons amb orgull. Fem sonar el nostre himne ben fort. Que el món sàpiga que tot això passarà i que les falles tornaran. Fem història tots junts. Pronte, molt pronte, gaudirem de la millor festa del món. Des de la Falla López de Rueda, ens arriba Trobarem la Flama. En aquest curt major, apte per a tots els públics, ens proposen un viatge a la imaginació i la fantasia per aconseguir coses que en el món real semblen impossibles. Com podria dir-vos tot el que m'inquieta? Jo, que al cap i a la fi no som més que un element inanimat sense molt de sentit. Sé que esteu mirant una mà que es meneja ací i allà, però el que esteu sentint és el seu cor. Tal vegada, sense seguir, podrem connectar i arribem a captar alguna emoció amb un poc de trellat, enmig d'aquesta societat amb tendència a l'absurd. Ara, tot es calcula. Xifres, números, distàncies, molta distància, fins al punt que no veig a ningú. Sembla que estic a soles. Sóc una espècie en perill d'extinció? Al llom del meu corcer puc volar i buscar l'espurna que li han robat al meu fràgil cor. Com a bona heroïna, no em faltarà la força, lluita i perseverança per a recórrer el que faci falta. Ser un personatge de conte té els seus avantatges. Arribaríeu vosaltres fins al sol? Espera, ànima meua. Cal una espendeta d'ingeni, un truquet d'artista. Per fi parles. On estaves? Al cel mire tots els dies per trobar la llumeneta. Però, home, pensaves que l'oscuritat duraria per sempre? Sabia que no et quedaries quieta i confiava que la trobaries. Ara, en eixa poqueta claror, ja veus que no estàs sola.
una espurna al teu cor va impulsar-te cap a l'esperança i amb la flama en les mans, una gran falla espera ser il·luminada. La llum ja crema i al cel pinten colors. La nit és un far per als navegants perduts. El gentío ja s'acosta i et sentiràs totalment plena i acompanyada. El pròxim viatge no hi faràs a soles. Trobaré la flama. ¿A tú que t'ha convidat, Borinó? Me cago en la marcha. Tú tenías que ser. Ahora escaló, pasó Guareleyó en un pet. La Falla Ramon i Cajal participa en el seu curt infantil El secret del Freak Club. Un ser alienígena amenaça la integritat de la vida en la Terra tal com la coneixem. Això implica que les falles també estan en perill. Però uns superherois molt especials no ho permetran. El 19 de març, des de fa un muntó d'anys, a la ciutat de Torrent, naixen xiquets de manera molt especial. Els ells anaven passant i tots ells anaven creixent com qualsevol xiquet, però algo havia més que es diferenciava dels altres. Ells formaven part d'una associació cultural anomenada Freak Club. En algun moment de la seva vida, es donaren compte tenien un superpoder. Molts dies es reunien al casal per a jugar, pintar, fer teatre, practicar playbacks i un muntó d'activitats més. Un dia d'aixòs, Yo también. Però què és això? Tenim que fer algo? no, jo no, que tinc por. Tenim que fer algo. No podem permetre que això s'apodere del món i menys de les falles. No, de les falles no. Anem a cridar al grup per a posar fi a aquesta invasió. Tens raó, vaig a fer una reunió ara mateix. Després d'una llarga reunió, tots tenien clar la seva missió.
ara te toca ball. Sí, l'equip ja està preparat. Que comence la festa! De la mà de la falla Sant Roc tenim el curt major que mai s'apaga la flama. Es mostren tot el que hem viscut anys enrere, imatges i sons que hem vist des de ben xicotets. Aquests records són el que ens donarà forces per a mantindre viva la flama de les falles. ¿Qué vol dir en ulleres de cejos? Sí, de cejos, de cerca y de lejos. Hemos acordado, siguiendo la instrucción del Ministerio de Sanidad, aplazar la celebración de las fiestas de las falles. Aquell dia ens va canviar tot. El silenci, la tristesa i llàgrimes estaven presents en tots els casals i carrers de la ciutat. Res així hauríem imaginat que podria arribar a passar. Tenim ganes de tornar a sentir l'olor a pólvora als carrers, de seguir emocionant-nos per tots els moments que vivim els fallers, amb ganes d'escoltar la música de les nostres bandes als carrers, en eixa setmana fallera del mes de març. Un any sense poder sentir aquestes sensacions i emotius moments. Però els valencians i fallers alçarem de nou l'alegria i la il·lusió que els carrers de Torrent necessiten. Les falles són la il·lusió de tornar a omplir els carrers de Torrent de color amb els nostres monuments i la nostra indumentària fallera. Les falles són les iniciatives culturals com són el nostre teatre faller i els llibrets de falla. Les falles són la tradició dels nostres concursos i les activitats que realitzem amb germanor amb les diferents comissions torrentines i de la nostra comunitat. Les falles són l'olor a pólvora i l'olor de les flors que ofrenem a la nostra patrona. Torrent necessita nostre moviment social i cultural que ajuda al moviment econòmic de nostra gran ciutat. Torrent necessita la gastronomia valenciana i continuar assaborint amb família i amics del nostre rossejat torrentí. Torrent necessita els col·lectius culturals i socials del nostre poble. Torrent necessita de vosaltres. Torrent vol falles.
Seguim amb la Falla Sedaví amb el curt infantil Les falles en un TikTok. Enguany repeteixen les seues influències, fent-nos tot un repàs pels diferents actes de les falles. Així sabrem el que s'espera quan tot això passe. Hi ha que veure el que dona així el TikTok, Hola, Aitana. Hola, Neus, ¿cómo estás? Bé, i tu? Bé, què fem per al Tribunal de València? No sé, jo havia pensat en l'últim llibre que nos hem llegit, però pensé que serà un poc avorrit, no? Sí, jo crec que sí. I si ho fem de TikToks? Sí, però de quin tema? De les falles? Sí, crec que va ser perfecte. Sí. Pues quan quedem? La setmana que ve? Vinga, va, doncs comencem? Sí, que comencen els TikToks. Cridem tots junts, amb alegria i orgull, que per fi, a la nostra ciutat, ja estem en falles! I tornem tornar Mediterrani soc, Mediterrani soc, Mediterrani soc. Som aquí, som radiant, aquí jo tenc un espejo
Te digo que te amo, que tu amor me tiene enfermo. Mi música te causa movimiento involuntario. De lunes a domingo se vuelve necesario. Y cuando yo me canta, coge ella menea. Con Warner, Tío y Tony, ella se va pa' que la vean. Menea, menea. Des de la Falla, Ramon i Cajal ens presenten el que ha sigut la tònica habitual en les juntes online de la Falla. Un batidull d'intervencions en les quals era impossible aclarir-se, però al final això no impedeix expressar en tot moment l'esperit faller que ens caracteritza. Bona vesprada, José. Què tal, Jorma? Bona vesprada, com estàs? Fatal. Imagina't com està tot. Estem desesperats. Desesperat? Pues si tu eres de lo més tranquil, com estaran els demés? Uf, fatal també. A veure si estos se van connectant. Mira, ja està Joaquí i Juanjo ha intentat entrar. Sí, perquè Mora m'ha dit que no es connectava, que té por de contagiar-se del coronavirus dichós. Algú li ha dit que se contagia per proximitat, ¿vale? I segons diu, estar davant de l'ordenador és massa a prop de la gent. De veritat? Sí, m'ha dit que el seu fill s'ha contagiat. No sap com, però està sempre de cara al teclat. A veure. Juanjo, què fas? Tens que habilitar el so. Juanjo, no li pegues cops a l'ordenador. Bona nit. Hola, Ximo. Buenas. Com esteu? Com va tot per casa? Bé, Joaquí. Molt bé. Però què... Juanjo, què li passa a Juanjo? Que estàs enfadat? Què diu? No li va. Espereu, que es connecta Susi. Bona nit, artistes, com esteu? Molt bé, i tu, Mònica? Ai, un desastre de vida. Jo que les nits les reservava per a la Falla i ara res, llit i sofà. Això no pot ser, no pot ser. Eixe que fa coses rares, qui és? Juanjo, que no se li sent la veu. No pot connectar-la. Bona nit. Bona nit. Hola, Javi. Com aneixes, Falles? Tot bé? Cachondeo, Sí, todo el mundo conectado y yo no tenía manera de conectarme. Madre, ¿qué va? Juanjo, no tenía manera. No toques res, que sent ja. Afrojack, Buda. Vamos a ver si esto despierta los Grammy. Maldito alcohol, dulce tormento. Lo que me ha costado de conectar, cague la madre que va. Pa' adentro, maldito alcohol. Deixa les xiquetes a les artistes una cosa que és bonica, ara mos lleva la veu i la imatge. Clar, es que estafaba. Tony, buenas. Hola, bona nit. Què ganes tenia de veure-vos? Com esteu?
Bona nit a tots. Així me tenen tancat com una presó. Javi, has de tapar un uso de la pantalla. Javi. Este cabró s'ha posat en situació de nit fallera. Segur que s'ha anat a buscar un gin tònic. Digueu-me. Que, sí. Javi, que no se te veu i estem preocupats per si te pot passar alguna cosa. Segur que ha tancat l'imatge perquè té les cames sense pantalons. Sí, però com podeu ser tan mal pensats? Va, alça't, Javi, fica't dret. Vale, ja estic alçat. No te dic jo, este va en pijama. Per cert, vos dixe a torne. Mira. Que no se me veu. Toni, podies llevarte la imatge. Que pegues uns mossos que se te veu la campaneta. I, per favor, la veu també, que se te sent. Colló, què vols, que ho lleve tot? Però Tanque la ahí veu. se pone la campaneta, però a tu no se te veu. A tu no se te veu. Javi. Estic tancat hasta el canari. Ja el misefí ni pia, ja el canari. Que animal eres, home. Menja ràpid i així no li contaràs tot el que jo t'ha dit. Vine, Vale. per favor, dime com se tanca això. Vale, acabem prompte, que això pot durar massa, més que les falles del 2020. Bona nit a tots, com esteu? Bé. Bueno, Bé, Sergio. estem tancats i desesperats. Jo ara a aquestes hores estaríem en la falla ensaiant, fent acció, prenint una misteleta i unes pastetes, per cert. Bon profit a tots. I així estem tancats, que jo no sé això si ho veurà algú o qui sap qui ho veurà aquí. Pues Susi ja veig que està contenta. Va, comencem. Perquè, com no està José, jo prenc nota de la reunió. Vale, va. ¡Sorpresa! Hola. Que Mira. estic aquí. Oi, Irene. Sabeu que havia desaparegut. Clar, com no me convideu a les reunions que feu, però sí, me tens contenta. Després voldràs que t'ajude a cuinar. Bueno, que t'ajude a cuinar no, que cuine, que vaig a comprar, que repartisca la roba, que organitze el bus de turística valencià i que amenitze les nits falleres en l'escenari. Ho dus claret, col·lega. Enguany me pareix a mi que vaig a fer vaga. Pues mira, ara ho tens a ous, precisament. I a més per obligació. No. Ara no val que no se pot. Quan es puga. Ja estic així. Mira, pues. Toni, on s'encén la webcam? Que vull parlar a les meves netes. Vale. Quan t'acabe, te ho diré. Quan t'acabes de què? De sopar serà, perquè el que és la reunió, fer-me un resum preci que jo no m'enteraré de res. Susi, montem una per a falles. Tinc unes idees que poden flipar. Jo tinc d'idees que ni te conte. Jo ja diria que les dones ens donarien totes les solucions. Són un cúmul de llum i d'idees. Joaquí, jo tinc més idees que el Simón eixe, que només ne té una o dos. Pues va, que jo estic així preparat i connectat. Toni, ja acabes, que el gos té fam? Va, Toni, que la teua dona té fam. Javi, no sigues cabró, que ha dit el gos. Vale. Toni, que la teua dona vol menjar. Javi, tio, no tens vergonya. Este no és el gol. Que si te la dona, el tiraria fent. Bueno, va, pues parlant d'idees. Jo necessito ja una cabalgata. Què penseu si se creem Grupo Burbuja i fem reunions al casal? Reunions? Això va durar més que una bombona de gas al casal avui en dia. Això es posa emocionant, però xics, me'n vaig abans de que José me pilla així. No te'n vaig, dona, no te'n vaig. Adéu. Adéu, guapa. ¿Pero qué? Oye, José. José. José? Ya, sí. Vale. No trobava Irene. Vale. Bueno, pues anem a parlar d'algo més important. Hi ha alguna novetat en el que respecta a Junta local o a l'Ajuntament? Que algú té el coronavirus? Calla, colló, coronavirus. No, dona, deixes no. No,
No, Susi, esto nos referimos... I el president? Ara s'han quedat sense president. I clar, com diuen, no? Si no tenim corda, no tenim poal. Què fem ara? Bueno, pues, com no tenim president, jo vaig a veure si me donen de sopar. Bona nit, amics. Podríem fer una reunió d'estos totes les setmanes, no? Collons, quin avorriment portes damunt. Si ho deixem per a demà. Bona nit. Bona nit. Però què fique jo en l'acte? Què fique jo en l'acte d'esta nit? Quin desastre. Pues quin avorriment dugueu damunt, eh? Jo necessite falles. Pues sí, Xavi, perquè encontrem moltes soles, sobretot els majors. Toni, una a la setmana me pareix massa per les falles que estem vivint. Cada 15 dies podíem reunir-nos i veure si n'hi ha alguna cosa que fer. Perquè, com diu també el refrany, de que cadascun sa casa i tots en la de tots. Home, aquesta versió que t'has inventat sí que m'ha agradat. Bueno, jo me'n vaig. Però, Toni, a la pròxima menja't el bocadillo antes, que te va a portar a l'infern. A l'infern me portaven els almorzars de falles. Això sí que era un pecat. I ara no me troben ni a faltar. Bueno, Sergi, com Toni està menjant i ja veurem com hi està, bona nit i ja ens veurem de nou. Bona nit. Igualment. Bona nit, ja mos veurem. Adéu. Ja estic així. Ui, estos desgraciats s'han desconnectat. Espero que hagin quedat per un altre dia, perquè la reunió d'avui no ha tingut molt de trellat. Les falles formen part del nostre ADN. És una cosa que no podem evitar i per això necessitem aferrar-nos, pot ser en massa ocasions, als records del que van ser i el que suposen per a nosaltres. En aquest curtmetratge hem volgut fer la nostra pròpia interpretació del poema de Vicente Vallà, València tindrà falles, en el curtmetratge infantil de la nostra falla, la falla Nicolau Andreu. Mentre es queda en l'horta un taronger, brotant tor la flor blanca de les rames. Mentre naixen balandres i llorers, València tindrà falles. Mentre en la marxal els arracers cullen arròs, entre el fang i entre les canyes, a la creu o a la llarga dels carrers se plantaran les falles. Mentre estiga en peu el Micalet, punxant el cel d'estrelles assurades, baix la pluja de traques i masclets, València tindrà falles. Mentre la brana laboriosa del fuster arranca la fusta deixant les borrumballes, al tindre l'esteleta en Sant Josep, se cremaran les falles. Mentre es quede un poeta només que enamorat a nostra terra cante i quede un cor de fe i amor encès, València tindrà falles. Mentre es queda dins un palleter que visca i tinga foc en les entranyes, en cada població, barri o carrer se plantaran les falles. Mentre des de la seua capella, la xeperuda es valencian a pare i queden unes flors per a l'ofrenda, València tindrà falles. Mentre les dones, fruit del seu amor, caresqui, siguin filles valencianes i porten a València. Dins del cor, València tindrà falles. Mentre segueix que no dansen per vell, senyeres per la història coronades. Mentre el sol s'amagui per ponent, València tindrà falles. Mentre es quede un Judes traicioner que renegue per 3 monedes falses, mentre es queden ninos per carrer, València tindrà falles. Mentre
una d'estes comissions seguisca i els seus fallers il·lusionats treballen. I el cor d'una fallera en flama ardisca, amunt, germans, València tindrà falles. A continuació, donem pas al grup major de la nostra falla, la falla Nicolau Andreu. En ell veiem que els nostres representants estan tristos per tot el que està ocorrent, però succeeix alguna cosa que no esperem. Què serà? Benvolgut president Robert. El coronavirus s'expandeix sense entendre de fronteres ni de classes socials. Ja ha posat el nostre món potes en l'aire. Molts estan malalts, aïllats als hospitals, privats de l'abraçada i de la cura dels seus sers estimats, per atesos amb amor per molts herois, molts d'ells en el cor de les nostres comissions falleres de Torrent, i que en aquesta ocasió cobren un gran protagonisme, el personal sanitari. Evidentment, hi ha molt més herois, protagonistes d'aquella emergència, que es mantenen a tots fora de perill. M'agradaria que el vostre cor faller rendira un homenatge a totes aquelles persones que s'estan deixant l'ànima per a vèncer aquesta galeïda pandèmia. I per això, t'envio esta carta perquè no decaigueu i lluiteu per les vostres arrels, les vostres tradicions i la vostra felicitat. Perquè estic segur que entre tots guanyarem la batalla. Tingueu-lo clar. Per això, tanca els ulls i somnia. Volguda Samantha, fallera major, tenim un missatge per a tu, perquè amb la teua força i el teu amor per les falles se'ls transmetes als fallers.
T'anem a vèncer. Pots estar segur d'això i pots deixar de llegir esta carta així, encara que tenim algunes coses més que dir-te. A què has vingut? Per què has posat la nostra vida potes en l'aire? Segur que estàs gaudint amb el caos que has organitzat, amb els carrers deserts, amb els parcs solitaris sense rialles de xiquets i xiquetes, i amb tots pràcticament confinats en les nostres vides. Creus que ara tens la ciutat sencera per a tu? Perquè t'estàs equivocant. Perquè és cert que has saturat hospitals, que els malalts de coronavirus estan vencent-te, des del coneixement i sense l'abraç dels seus familiars, amb la incertesa de que és exactament eixe virus el que ens ha portat a estar aïllats. Però més cert és que la força d'eixes persones es fa cada dia més xicotet, perquè estaran aïllades, però no estan soles. No tenen a ningú que els prenga de la mà, però tots estem amb ells, i el nostre suport es propaga més ràpid que tu. També vas perdent pulmó per eixos herois que ara més que mai reben tot eixe reconeixement que es mereixen des de fa temps, des d'abans de que arribares tu a canviar-ho tot. El personal sanitari sempre ha salvat vides i ho segueixen fent en aquest estat d'alarma i confusió que has creat. I ho fan amb escassos recursos, la qual cosa es converteix en herois i mags al mateix temps. Hauràs confinat a moltes persones en els hospitals, però entre pacients i sanitaris estàs aconseguint el miracle. Has vingut a posar-nos a prova? T'estaràs donant compte que estem aprovant tant nota. La societat sencera s'ha unit i ara prioritzem l'atenció i la solidaritat, el respecte i l'amor. Cuidem els uns dels altres i t'enfrontem a col de responsabilitat. Així és, maleït. Les iniciatives solidàries també s'expandeixen més ràpid que tu i estem tots remant en la mateixa direcció, recolzant els que cada dia porten el seu granet d'arena per a frenar-te. Per això et convide a que tanques els ulls i escoltes. Benvolguda Fallera Major Infantil Maite. T'hauràs adonat a més de que aquests dies difícils hi ha més herois que villans, que l'agraïment s'ha convertit en un valor universal en aquesta societat caòtica. Un agraïment que va dirigit a aquelles persones que vetllen per la nostra seguretat i que, igual que els sanitaris, ja reconeixen com imprescindibles. Però és que la llista d'herois és molt important i el nostre agraïment és infinit a ells i tots els sectors que ho estan passant malament, però sabem que hi ha sectors que formen part de la nostra estimada festa i per tant tenim el deure de continuar donant-los suport sense tregua, perquè els artistes fallers, indumentaristes, orfebres, pirotècnics, floristes, empreses de logística fallera, hostalers, una infinitat d'empreses de les quals al costat d'ells formen un gran equip dins de la millor festa del món. Per això, Maite et convida que tanques els ulls i somnis.
Estimat president infantil de la Falla Nicolau Andreu, Sergio, vull explicar-te que tot això passarà. Esborrarem del mapa aquest virus que ens té inquiets. Mentrestant, continuarem mantenint vincles, encara que siga de manera virtual, perquè cap faller se senta i sol oblida. Perquè qualsevol motiu o exercici virtual dins de la nostra comissió es mantinga units i esperançats, perquè la flama fallera mai s'apague, per eixir d'aquesta més humans, més forts, més solidaris i, com no, més fallers. Tot això passarà i a poc ja veiem la llum de l'esperança. Vull dir-te que entre tots vencerem aquest virus i eixir d'aquest mal somni, i serà el moment d'aquells besos i abraçades dels quals ara ens ha privat aquesta pandèmia. Sense més, s'acomiada la teua falla, la vostra falla. De tot cor us desitge el més bonic del món. Atentament, la teua falla, Falla Nicolau Andreu. Sense més, s'acomiada la teua falla, la vostra falla. De tot cor us desitge el més bonic del món. Atentament, la teua falla, Falla Nicolau Andreu. Sense més, s'acomiada la teua falla, la vostra falla. De tot cor us desitge el més bonic del món. Atentament, la teua falla, la Falla Nicolau Andreu. Sense més, s'acomiada la teua falla, la vostra falla. De tot cor us desitge el més bonic del món. Atentament, la teua falla, Falla Nicolau Andreu. I així tenim, com no, el nostre Nicolau, que no té res a envejar ni als Globus d'Or, ni als Goya, ni a res. A la fi ha arribat l'esperat moment. Ara passarem a dir els premis tant de l'apartat major com de l'infantil. Molta sort per a tots! Des de la Creu de Pere Mora volem donar els premis del concurs de curtmetratges L'Objectiu Faller. I tenim un tercer Saeco per a la Falla... Sí, David! I un premi també tercer per a la Falla Ramon i Cajal. Moltíssimes gràcies. Segon premi de curtmetratge L'Objectiu Faller és per a la Falla Sant Roc. I primer premi del 9è concurs de curtmetratge és per a la Falla López de Rueda. Bien. Enhorabona. Enhorabona. I el premi d'Ingeni Gràcia és per a la Falla Ramon i Cajal. Wow. Segon premi de curtmetratge infantil per a la Falla Sedaví. Primer premi de curtmetratge infantil per a la Falla Ramon i Cajal. Contem, per segon any consecutiu, amb el Premi per la Igualtat entre dones i homes en les falles del torrent de la Casa de la Dona. Aquest premi s'atorgarà en el curtmetratge que, independentment de la seva temàtica central, no projecta un model estereotipat de la dona i dels rols de gènere. L'Ajuntament de Torrent participa un any més en aquest concurs amb un premi per la igualtat amb l'objectiu d'afavorir la inclusió de la perspectiva de gènere en les falles de Torrent i en la societat en general. Aquesta iniciativa forma part del compromís per la igualtat d'oportunitats entre dones i homes d'aquest Ajuntament com a competència pròpia segons la normativa vigent. S'atorguen 2 premis de 200 euros. Premi al millor curtmetratge per la igualtat entre dones i homes, presentat per una comissió major. Premi al millor curtmetratge per la igualtat entre dones i homes, presentat per una comissió infantil. Premi al millor curtmetratge per la igualtat entre dones i homes, presentat per una comissió major. Falla López de Rueda.
Premi al millor curtmetratge per la igualtat entre dones i homes presentat per una comissió infantil. Falla Ramon y Cajal. Fins ací l'edició d'enguany del concurs L'Objectiu Faller. Esperem que hagueu gaudit participant i veient la gala tant com nosaltres a fer-la. Agraïm novament el vostre compromís i sobretot donem l'enhorabona als guanyadors pels seus treballs. Disculpeu els possibles errors que hagin pogut cometre en la retransmissió. Desitgem que puguem celebrar el 10è aniversari del nostre concurs com anys enrere. Una forta abraçada i ens veiem en la següent edició de l'Objectiu Faller. ¿Qué te has pasado? Contem per segon any consecutiu... No passa nada, no pares, no pares. Contem per segon any consecutiu amb el premi revoltat en les falles de Torrents. Esto es difícil, ¿eh? Pero policía, para por favor. Contem per segon any consecutiu... ¿Qué decía este o qué? Fins així l'edició d'enguany del concurs L'Objectiu Faller. Esperem, però per què te tapas la cara? Esperem, ¿por qué esperem si no esperem? Fins així l'edició d'enguany del concurs L'Objectiu Faller. Esperem que us hagueu gaudit participant... Nope.